una iniciativa en la que tots guanyem. Els pobles perquè poden beneficiar-se d'una oferta formativa de primer nivell, les empreses perquè generen noves oportunitats de negoci i la universitat perquè compleix la seva missió d'aplicar el coneixement al territori i de volcar-lo a la societat. Crec que això és la major transferència de coneixement, la millor transferència de coneixement que una universitat pot volcar, directament volcada sobre el territori, sobretot en aquelles zones més allunyades de l'epicentre poblacional i demogràfic de la província, com és la capital i l'àrea de la Plana. Tenien que buscar una manera d'arribar, d'arribar als pobles, de traslladar tota l'activitat que nosaltres fèiem, de traslladar, jo crec que el coneixement nou que se generava tant en aspectes tècnics, en aspectes culturals, en qualsevol aspecte. I així va néixer el programa d'extensió universitària, i això és el que intentem fer. La Diputació, amb la col·laboració de la Universitat, vol treballar per facilitar la millora precisament d'aquestes competències, de les competències professionals dels que esteu assumint la responsabilitat de gestionar la cultura. I entenem la competència com la suma de tres factors, que són les habilitats, els coneixements i l'experiència. Això també va ser interessant, perquè ara sabeu que hi ha molt d'auge de deixar la muntanya.